i a l'organització per haver-me permès ser aquí i presentar aquesta ponència. Aquesta presentació d'avui tracta només una de les parts de la tesi que vaig fer a la Universitat Autònoma amb la direcció de l'Enric Roca i el Josep Quer. I bé, avui us vull presentar els resultats i les reflexions sobre la comparació que vaig fer de narracions fetes, produïdes en llengua de signes i en llengua escrita en alumnat, textos produïts per alumnat sord. I també comparacions fetes entre les narracions en les dues llengües fetes per alumnes i per adults. Per què us presento avui això? Doncs bé, perquè hem localitzat una necessitat de fer un tipus d'abordament sobre la llengua escrita des d'una perspectiva bilingüe. Fins fa molt poc, les investigacions en aquest camp eren principalment centrades en la llengua escrita i no tenien en compte la competència en llengua oral i llengua de signes dels nens sords. Però això no és una recerca nova, això ja s'ha fet, però molt recentment s'ha començat a fer. I bé, voldria puntualitzar que si avui vinc en un seminari sobre la llengua de signes catalana i parlo de la llengua escrita és primer perquè la tesi que vaig fer és dins d'un programa de doctorat en educació, per tant, el tema del meu doctorat era sobretot l'educació dels infants sords i concretament en la modalitat bilingüe i un dels temes principals de la llengua escrita, però a més també perquè això no es té en compte normalment, perquè es pugui donar un desenvolupament de la llengua escrita cal una primera llengua. I per això volia presentar avui aquest tema aquí en un seminari de llengua de signes perquè normalment el que es centra en la llengua escrita dels infants sords voldria recalcar, i a veure si ho aconsegueixo, la importància de centrar, desfocalitzar aquest centre d'atenció i ampliar-ho i dir no, és que el que realment és important és mirar aquesta primera llengua, que una primera llengua, si s'adquireix en un període del 0 als 3-5 anys, això afavoreix que es pugui donar una adquisició lingüística que és primordial perquè es pugui donar també el desenvolupament de la llengua escrita. Bé, metodologia. Com es va fer la recerca? Doncs bé, els participants en aquesta part de l'estudi són 14 alumnes sords, 7 nens i 7 nenes d'entre 7 i 13 anys. 7 d'aquests participants eren fills de pares sords, 3 únicament fills de signants nadius, i de mitjana el temps d'escolarització en la modalitat bilingüe era de poc més de la meitat de tot el període des del 0 al curs que estiguessin fent. O sigui que es compta també a l'educació infantil no obligatòria. El procediment de recollida de les dades va ser, primer de tot, sol·licitar el permís per participar els alumnes en la recerca, després es van recollir les narracions dels alumnes i dels adults i després es va fer un corpus amb aquestes produccions lingüístiques i finalment es va analitzar aquest corpus. Pel que fa a les narracions, amb què es van elicitar? Doncs va ser utilitzant un conte que es diu Rana, ¿dónde estás? I la nota on ets. I bàsicament la història és molt senzilla, molt simple. Hi ha un nen, un gos i una granota, estan tots molt contents, però la granota s'escapa. I llavors tot el conte és buscant la granota a nen i gos. El buscant en un forat, el buscant en un arbre, etc. Fins que la troben al final de tot. Doncs bé, per què vam decidir fer-ho amb narracions? Doncs bé, les narracions tenen
un paper primordial en el desenvolupament de l'infant. No només en el desenvolupament lingüístic o narratiu, no, és que té un paper primordial en el desenvolupament també del coneixement del món emocional i de la imaginació, etc. A més, a través de les narracions, doncs bé, a part de tot aquest desenvolupament, és possible perquè precisament la narració forma part de tots els actes de parla que es fan. O sigui, nosaltres quan parlem habitualment conté la narració com a gènere discursiu. I a més s'ha observat que el desenvolupament narratiu correlaciona amb el desenvolupament acadèmic i també amb l'alfabetisme primerenc. Per tant, el desenvolupament narratiu és molt important. Bé, a més he volgut afegir una citació de Steiner que crec que deixa les meves paraules amb molta més claredat, que ho llegiré. Diu Steiner: si el nen es queda buit de textos, en el sentit més ampli del terme, patirà una mort prematura del cor i de la imaginació. El despertar de la llibertat humana és, en essència, un despertar a través del pols de la narració, ja que batega en forma estètica. Totes aquestes narracions després les vam introduir a l'ELAN, que és un programa informàtic que és d'accés gratuït i que ja s'utilitza en moltes recerques sobre llengua de signes i, de fet, el corpus de la llengua de signes catalana s'està fent servir en això. I bé, l'anàlisi. M'aturaré una miqueta més de l'habitual en aquesta part perquè crec que us pot interessar saber com vaig analitzar aquestes dades i després podré comprendre els resultats. Vam analitzar la cohesió del discurs, que és aquesta relació que hi ha entre les oracions de dins de la narració. És a dir, que és com una cohesió més local. I després vam analitzar la coherència, que això es refereix a una cohesió més global. És la relació, l'organització que fem dels esdeveniments i dels personatges. Pel que fa a la cohesió, primer vam estudiar el manteniment dels referents. Això significa que miràvem d'oració en oració, de la narració, doncs si entre una oració i l'altra el referent o personatge del que es parlava, en la següent oració es canviava o no es canviava. I si es canviava, o sigui, si es passava a parlar d'un altre referent, com es feia, amb quina forma referencial. És a dir, utilitzava un nom, utilitzava un classificador, utilitzava un canvi de rol o utilitzava canvi de rol i classificador, etc. Ara us ensenyo un fragment del moment en què el nen mira per la finestra a veure si troba la granota i el gos cau per la finestra. I llavors veureu, després us posaré un fragment d'aquests per veure com hem anat marcant i codificant aquesta informació. Això no ho he fet en el vídeo, ho he fet amb el programa ELAN, però aquí perquè quedi més clar ho he fet en aquest vídeo. El que us he explicat ara, la curiositat és que depenent del nivell de domini que es tingui d'aquesta cadena referencial, aquesta cadena entre els referents en unes oracions i en les altres, es dominarà més el fet de mantenir la mirada mirant cap on hi hauria d'haver el gos i llavors aquest referent no es perd i aleshores a la següent oració no cal reintroduir-ho, no cal tornar a dir el gos diu o no, perquè directament quan fas el rol de gos ja està prou mantingut, prou actiu el referent com perquè no calgui reintroduir-lo. Doncs això és el que he estudiat en aquesta part. En següent terme, pel que fa a la simultaneïtat, el primer tipus de simultaneïtat que he estudiat és l'explicació de dos esdeveniments que es donen simultàniament. En aquest cas, com veieu a la il·lustració de baix, és un nen que mira per un forat mentre el gos està mirant, està buscant i colpejant l'arbre
per intentar veure què hi ha en la bola, que és el rus de les abelles. Això es dona al mateix temps. I el que hem observat és que els adults sobretot utilitzen la situació espaial dels dos referents, o sigui, l'espai sígnic per situar un i altre referent. Això no es dona tant en les narracions dels nens. En següent lloc, al mig, tenim l'expressió de dos referents que estan fent una mateixa acció, com per exemple, en aquest cas era a darrere d'un tronc de fusta, sortia el nen, el cap del nen i el gos al costat. Llavors, amb aquesta seqüència de classificadors expressava la simultaneïtat també. En tercer lloc, el que hem estudiat és dos referents que fan dues accions diferents però en un mateix esdeveniment. Com per exemple, en el dibuix el que veieu és que en un forat d'un arbre el nen puja, mira pel forat i surt un ocell i llavors el nen cau de l'arbre. Són dos referents que estan interactuant en un mateix esdeveniment. En aquest cas, el que hem observat és que en adults es dona molta coarticulació de canvi de rol i de classificadors, però en el cas dels nens aquesta coarticulació no es dona tan sovint. Pel que fa a l'estructura causal, el que hem observat és que hi ha una estructura que està ja molt estudiat. En un conte hi ha un objectiu a assolir, hi ha diversos intents per assolir aquest objectiu i al final hi ha un resultat. Doncs bé, aquí el que us posava un exemple del nen mirar pel forat per intentar trobar la granota i surt una rata, és a dir, no és la granota. Quin és el resultat? Negatiu, no ho ha aconseguit. I finalment també hem estudiat l'expressió d'emocions i de pensaments dels personatges. I aquí veiem com el narrador reflectia la il·lusió que tenien tant el gos com el nen de mirar a veure la granota que estava en el pot a l'inici del conte. Els resultats. Ho passaré així perquè és molt tard. La comparació entre llengua de signes i llengua escrita. Què hem trobat? Hem trobat que, bàsicament, en la llengua de signes hi ha més manteniment del referent en comparació a la llengua escrita, s'expressa més la simultaneïtat que no pas en els textos escrits dels nens, hi ha més coherència en la història, és a dir, hi ha una xarxa causal més densa i, a més, s'expressen més emocions i sentiments. Següents resultats. Estudi correlacional entre la llengua de signes i llengua escrita. Què significa això? És a dir, aquí mirem si hi ha una relació entre l'expressió d'uns elements o d'uns altres. El que observem és que sí que hi ha certes relacions entre variables de la llengua de signes i de la llengua escrita. A major expressió de la simultaneïtat en la llengua de signes, major expressió d'emocions hi ha en la llengua escrita, per posar-vos un exemple. I això s'observa en tres de les variables estudiades en la llengua de signes. I totes aquestes variables de la llengua de signes correlacionen amb els nivells més de coherència estudiats. I al final, per acabar aquests repàs dels resultats de la comparació entre alumnat i adults, el que veiem és que entre adults i nens en la llengua de signes no hem observat en aquests resums globals de les variables, no hem observat diferències, o sigui que les narracions dels nens tindrien unes característiques similars, quantitativament parlant, a les narracions dels adults. Ara bé, quan dic quantitativament és que realment quan poses d'analitzar-hi qualitativament ja hi ha una mica més de diferències, com hem parlat abans, que per la simultaneïtat s'utilitzen una coarticulació de referents que no s'utilitzen en els nens en el mateix volum. I en la llengua escrita el que trobem és que hi ha més diferències entre alumnat i adults, amb 3 de les variables estudiades.
Bé, en resum, el que trobem és que els textos en llengua de signes presenten més relació local entre les oracions, o sigui, més cohesió, i més organització dels personatges i dels esdeveniments. Això pel que fa a la comparació entre llengua de signes i llengua escrita. A més, també hem vist que a major cohesió i coherència de discurs en les narracions dels nens en llengua de signes, major coherència presenten els textos escrits. I a més, els textos signats dels nens comparteixen més característiques amb els adults que els textos escrits. Però alerta, això no significa que la competència sigui major en llengua de signes que en llengua escrita perquè es domina més una llengua que l'altra, sinó i per el fet que siguin nens sords signants. No, és que això succeeix també en els nens oïdors. És una qüestió que a què es deu? Doncs que la llengua escrita, el fet d'escriure, requereix més esforç cognitiu que no pas fer un discurs oral, de la modalitat oral, tant sigui modalitat oral signada o de la llengua oral. Per tant, què suggereixen aquests resultats? Que la llengua de signes, com a llengua natural que és, té un paper cabdal en el desenvolupament del nen sord. I poso el narratiu entre parèntesi perquè, com hem vist abans, la narració, el desenvolupament narratiu no és simplement narratiu, és que hi ha molt més que això, és el desenvolupament complet de la persona. Per tant, també d'aquests resultats que n'extraiem, que veiem que la llengua de signes té que ha d'explotar tota aquesta riquesa que tenen els nens, que estan expressant d'una manera similar a la dels adults, doncs això s'ha de potenciar i això s'ha de transferir a la llengua escrita. Com fer-ho? Doncs una de les coses que es proposen en altres contextos és cada nen que tingui accés a càmeres de vídeo perquè ells mateixos es puguin gravar a l'escola i analitzar-se ells mateixos les seves produccions signades. A més, hem presentat una forma de comparar la llengua de signes i la llengua escrita que pot donar eines a les escoles per fer aquestes activitats precisament de comparació interlingüística. I cal continuar aprofundint en això perquè encara cal molta investigació. Moltes gràcies per la vostra atenció i sento els problemes tècnics.